les infraestructures són absolutament necessàries i cabdals per crear riquesa, perquè les infraestructures el que fan és facilitar que les empreses i els treballadors i treballadores es puguin moure de forma molt més senzilla, que puguin venir al nostre territori, que es puguin connectar, que puguem tenir un trànsit de mercaderies digne i per tant al final contribuir en aquest creixement econòmic, que al final quan es contribueix en el creixement econòmic també s'acaba contribuint en el creixement social, allò que sempre diem que si no es crea riquesa no es reparteix riquesa, i per tant per crear riquesa és molt important tenir infraestructures a l'alçada del país. Un dels objectius que teníem quan vam constituir l'entitat va ser precisament els accessos als nostres polígons, uns polígons que, cal recordar, representen el 25% de l'activitat econòmica i de la generació econòmica que té la ciutat, amb una facturació de més de 1.000 milions d'euros al 2022, amb la qual són 3 polígons, el polígon sud-oest, el polígon de Gràcia Nord i Gràcia Sud, que tenen molta importància en la vida econòmica i social de Sabadell. Intentar que el nostre territori tingui les millors condicions per poder donar oportunitats a que les empreses puguin aterrar, que puguin ajudar a desenvolupar i donar oportunitats als nostres veïns i veïnes.